Gràcies. El poblat prehistòric dels closos de Can Gaià, a Portocolom, compten des d'avui amb vida pròpia. Des de fa anys de temps, un dels objectius dels arqueòlegs que cada estiu hi excaven era poder crear uns itineraris explicatius dins aquest poblat. Des d'avui ja és una realitat i els closos estan més oberts a tots els ciutadans. S'hi han col·locat quatre panells amb fotografies i textos que expliquen al visitant la importància d'aquest poblat prehistòric els darrers 15 anys només s'hi han fet, això sí, excavacions puntuals, tot i que és un jaciment capdalt de la història antiga de Mallorca.